Sí, pues yo creo que va a ser así pequeñito, porque si no, ¿cómo va a salir por ese agujerito? No sé, claro que la de acá, la de acá, la de acá. ¿Cómo ha quedado? Sí, perdó, perdó. Bé, bé, és el costum, eh? Bueno, bé, molt bé. Ara us diré com jugarem, eh? Sí. Mireu. Ja, agarra el rotulador, igual que Pep. Hòstia, sí. Sí, sí, i mira, el deixa anar com qui no vol la cosa, igual que en Guardiola. Mira, se pone nervioso, igual que Guardiola, cuando alguien le preguntaba por Miquel Martí. I fort. És Miquel, Martí i Pol, eh? Igualito que el míster! Bueno, així que ho faig tot igual que el Guardiola, no? Sí. Doncs mira, ara faré una cosa que el Guardiola no feia mai. Messi a la banqueta, per llest. M'ha sortit així. Però, què significa aquesta paraula? Banqueta. Saps què vol dir? Jordi Roura, segon entrenador del Barça, conegut per tenir aspecte de senyor molt normal. Aficions. El futbol i ser normal. Cites cèlebres. El xandall torna. Vol dir que avui no jugues, nano? Sí, però si això no juego, qui va marcar? Cesc. Cesc, marcar? Jordi, vine un moment, sí. Mira, com que estic sancionat, veureu el partit des de la grada. Sí, perfecte. Llavors ens comunicarem amb signes. Molt bé. Quan em toqui el cap, posa el Messi a escalfar. Ja hi pots posar. Ho faci així, eh? Messi, escalfar, va! Sí! Va, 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 va! Sí, no, no, ara no, ara no. Messi, Messi, ara no! Va, seu! No, només quan faci així. Messi, va, escalfa! Sí! No, Jordi, mira, millor que no facis res, eh? Ah, no faig res durant el partit? No, durant el partit sí, però quan faci així. Messi, va, escalfa! Sí, s'estoy calentant, eh, loco! Bueno, escolta, però és que estàs escalfant, què faig? Ja, escolta, mira, gràcies, no feu res, eh? Moltes gràcies, Jordi, ja pots seure, tu. Escolta'm, és que... No s'entera de res. Cesc, vine un moment, sisplau. Mira, sí, aviam si tu m'entens, eh? Quan em toqui el colze, des de la grada, així, tu surts a jugar. Vale, vale, surto. Messi, va, escalfa! Sí, que se me quemaron la coma, loco. Bueno, no sé què dius, però escalfa, coi! Sí, però que estoy recalentado. Qui ho havia de dir, no? I tant, i tant. Hem guanyat amb Déu de la Pedrera, i tant, i tant. Amb Messi a la banqueta, Alba i Iniesta lesionats, ja. I sense Puyol a la segona part. I tant, i tant. I a sobre el Madrid perd i ja estem a 8 punts. I tant. No. Home, Tito, una cosa també hi ha. Jo dirigint l'equip, vulguis o no, algú també ajuda. Perquè... Puta! Què tens aquí darrere? Oh, una flor al cul. Com el Cruyff! Mare de Déu, les flors de Déu. Tens tot el que hi ha que tenir per triomfar com a entrenador del Barça, tu. Bé, posa la ràdio a veure què diu el Mourinho. Tira, què fots?